Als afores de Montblanc, tres joves cullen les flors del safrà d'una petita parcel·la. És un conreu que s'havia fet a Catalunya fins que es va abandonar fa un segle. Ara s'està reintroduint a comarques de l'interior com les Garrigues o la Conca de Barberà. En pocs metres quadrats es pot concentrar una producció que al mercat es pot pagar a 7.000 euros el quilo. En aquest cas, la producció és ecològica i es tracta de recuperar la llavor original de la safrà de la zona. El que volíem era intentar partir de bulbs, és a dir, material vegetal original de la conca, però això no va ser possible, i llavors els primers anys vam fer moltes proves amb safrà procedent de Castella-La Manxa. Actualment ens estem subministrant de safrà més proper de la comarca del Jiloca de Teruel, no? I a poc ja tenim localitzats algunes zones que encara conserven petits cultius de safrà procedents de l'antic, diguem, de quan hi havia el safrà anterior antic aquí a la Conca, a veure si a poc podem recuperar de nou la llavor original. Les flors de safrà es cullen a mesura que s'obren i durant unes setmanes cada dia hi ha feina per manipular-les. És una feina delicada en què es tracta d'esbrinar els estigmes de la flor, una feina manual que encareix el producte final. L'artesania de tot el procés també vol preservar la qualitat enfront de la competència del safrà iranià, que inunda el mercat. El nostre safrà l'han tastat cuiners de prestigi, l'han considerat un safrà bastant alt, de qualitat, comparable amb els safrans que es produeixen, per exemple, a la regió del Caixmir de la Índia, que és considerat un dels millors safràs que hi ha al mercat, i per tant amb això és el que estem competint, no? Intentar fer molta pedagogia de que el safrà de qualitat té uns paràmetres determinats, i una mica aquests paràmetres el donen el procés que es fa des de que es cull el camp fins que s'ha assecat. Un cop esbrinat, el safrà s'asseca en un petit forn i després s'envasa en dues mides, una per al públic general i una altra per als professionals de la cuina. Ara farem el pot petit, que en aquest cas hi va mig gram, i és el que es veu al públic, diguéssim. Veus? Amb la bàscula aquesta, que és bastant de precisió, podem veure el que hi anem posant. Ara que tenim el mig gram, el que fem, perquè no ens caigui cap bri, ho col·loquem a dins, i ja tenim el primer pot fet. Llavors se li col·loca l'etiqueta. En aquesta empresa s'envasa el safrà d'una cinquantena de productors que planten en parcel·les petites. Entre tots sumen 2 hectàrees i mitja. Tots venen el seu producte amb la marca Aromis i s'està constituint una associació de productors. En lloc de fer grans extensions de cultiu, vam optar per buscar aliances amb altra gent, amb altres pagesos i famílies pageses del territori, al principi de la Conca de Barberà, però de seguida de les comarques del voltant, que antigament havien sigut productores de safrà, es van afegir al projecte. I avui per avui ja som, enguany, ja som 50 petits productors, la majoria, de parcel·les entre 250 metres quadrats i 1.000 metres quadrats, aproximadament. I llavors el que fem és produir tots amb uns paràmetres establerts perquè el producte sigui el màxim d'estable i uniforme possible, amb els paràmetres que nosaltres li hem posat de qualitat, i ho envasem en una sola marca. És la marca que nosaltres tenim, que és Aromis. El safrà és un conreu que permet al pagès complementar la seva renda. Una alternativa més per fer front a la inestabilitat de mercats com el dels cereals, que poden donar grans alegries però també profundes decepcions.